Gràcies, Georgina! Després d'aquesta breu pausa, seguim amb la marató formativa de Jove Cambra, introduint dues noves competències, la competència digital i tecnològica i la competència interpersonal, d'aprendre a aprendre. Tenim amb nosaltres un expert que ens explicarà la competència digital, quina opinió en té sobre les eines tecnològiques i la manera de fer-ne un bon ús i quin és el seu punt de vista sobre l'anomenada Revolució 4.0. Miquel Àngel Prats, sisplau, endavant! Gràcies, Paula. Doncs sí, soc el Miquel Àngel Prats, soc professor titular de Tecnologia Educativa a la Facultat de Psicologia i Ciències de l'Educació i l'Esport Blanquerna de la Universitat Ramon Llull i compartiré amb vosaltres una de les competències que en aquests moments està sent clau, sobretot per desenvolupar-se dins de l'àmbit, en aquest cas, personal i sobretot laboral, que és la competència digital. En primer lloc, jo havia preparat un petit guió de 3 grans punts per poder tractar la qüestió de la competència digital i explicar-vos-ho. En primer lloc, intentar definir-vos què s'entén per competència digital. En segon lloc, explicar-vos quina és, en aquests moments, la revolució 4.0 amb la que ens trobem, explicar-vos exactament què és això dins de l'àmbit de les tecnologies digitals. Es parla molt d'aquesta revolució 4.0, explicar-vos exactament en què consisteix i què suposarà en un futur, diguéssim, més o menys immediat, o quines competències més o menys haurem d'anar desenvolupant al voltant d'aquest context o aquest entorn que us explico, no? Des d'aquesta vessant més tecnològica. Per tant, si us sembla, us explico aquestes qüestions. Per competència digital s'entén aquella capacitat que té l'individu de mobilitzar i transferir tots aquells coneixements, estratègies i habilitats i actituds sobre les tecnologies digitals en situacions reals i concretes de la teva praxis personal o professional, d'acord? I dins del que podríem dir d'aquesta mobilització i transferir aquests coneixements, estratègies, habilitats i actituds, hi ha tot un seguit en aquest cas, de 5 dimensions, 5 grans blocs on podem arribar a transferir aquestes qüestions. La primera té a veure amb tot el que suposaria la informació i alfabetització digital, saber moure's amb les dades. Per tant, una primera qüestió tindrà molt a veure amb saber cercar, saber tractar volums d'informació. Això és una qüestió clau. La segona té a veure amb la comunicació i la col·laboració. Per tant, en aquest cas, fixeu-vos la importància que té ara, en un període de confinament com el que estem liats en aquests moments. Fixeu-vos aquesta competència o aquesta dimensió d'aquesta competència digital, la importància que arriba a tenir saber moure's en aquest sentit a les xarxes, no? I no només a les xarxes, sinó amb eines i amb estris en aquest sentit de recursos de videoconferència, etc. Per tant, tot el que suposa la comunicació i col·laboració en aquest sentit en l'àmbit digital. En tercer lloc, tot el que seria la creació de contingut o fabricació d'objectes. Fixeu-vos també la importància que ha tingut durant aquest període i que tindrà en un període també molt immediat, tot el que suposa creació de contingut, és a dir, capaços de crear material, contingut digital, reelaborar-lo, etc. I no només contingut digital, sinó també el que suposaria aquests moviments makers de do it yourself i, per tant, creació de material amb impressió 3D, fins i tot. Una quarta dimensió que creiem que també és molt important, aquesta vessant de competència digital, té a veure amb la seguretat, amb la privacitat i amb el benestar digital. Tot el que suposaria ser capaços de protegir les nostres dades, de la confidencialitat i d'actuar amb civisme digital. Sobretot tenint en compte i tenint molta cura de les nostres dades i de les dades dels altres. I per últim, una de les competències dins de la competència, una de les dimensions dins d'aquesta competència digital tindria molt a veure amb el que suposaria l'autonomia, ser autònom i resoldre problemes, ser capaç de resoldre, i en aquest cas, qüestions d'aquest tipus digital. D'acord? Per tant, això seria el que englobaríem dins d'aquestes 5 dimensions de la competència digital. Informació i alfabetització, comunicació i col·laboració, creació d'objectes o creació de contingut digital, seguretat i benestar digital i, per últim, autonomia i resolució de problemes. Aquest
Per tant, seria una primera qüestió que volia compartir amb vosaltres. La segona té a veure amb quin és aquest entorn, amb quin és aquest context en el que ens trobem en aquests moments. Molts autors, molts experts acaben parlant del que s'entén per la revolució 4.0, no? Clar, si ja parlen de la revolució 4.0, vol dir que hi ha hagut abans 3 revolucions anteriors, no? Es parla de la revolució, en aquest cas, doncs, la primera gran revolució, la neolítica, on mana qui té la terra. La segona gran revolució és la revolució industrial, mana qui té processos de producció, i la tercera gran revolució és la revolució de la tecnologia, mana qui té la informació. Fixeu-vos que quan parlem de revolució 4.0 vol dir que ja no es tracta tant de tenir grans volums d'informació, que també, sinó estem parlant ja de generació de coneixement. Per tant, on ens trobem ara, sobretot serà en una etapa diguéssim, de la vida en el que serà molt important la generació de coneixement. I sobretot hi haurà 3 esferes que en principi es posaran molt en comú, que tenen molt a veure entre el món físic, el món digital i el món biològic. I per tant ens podrem trobar sobretot amb el que anomenem tecnologies, o sigui, quines són les tecnologies d'aquesta quarta revolució industrial que tindran molt a veure amb tecnologies que canvien el món físic o tecnologies que canvien el món digital, d'acord? Amb aquestes tres interaccions que us deia de físic, digital i biologia. Per tant, quan parlem de tecnologies que canvien el món físic, parlem de la biotecnologia, de la robòtica, de la impressió en 3D, d'internet de les coses i, per tant, de transmissió i emmagatzematge i captura d'energia. Però quan parlem de tecnologies que canvien el món digital, ens podrem trobar també amb tecnologies com la intel·ligència artificial, la cadena de blocs, blockchain, la realitat virtual i realitat augmentada i, per tant, noves tecnologies computacionals. Per tant, repetim que totes aquestes impactaran necessàriament en els processos de capacitació, en aquest cas de la ciutadania, sobretot per preparar-los per fer front als reptes d'aquesta societat digital. Per tant, serà molt important, com us deia, aquella 5a dimensió d'aquesta autonomia i de resolució, en aquest cas, de problemes. I ja per acabar, sí que m'agradaria esmentar a Yuval Noah Harari, que en el seu darrer llibre, el de les 21 lliçons per al segle XXI, esmenta com a les 4 grans habilitats o les 4 grans capacitats. Ell parla de les 4 grans Cs, i jo crec que com a cloenda d'aquest petit vídeo que us estic en aquest cas enviant, tenen a veure com a claus, com a molt importants. Ell parla de la creativitat, parla de la comunicació, parla del pensament crític i parla de la col·laboració. Per tant, escolteu, en aquest sentit, gràcies, Paula, per comptar amb mi, per aquesta marató de formacions de Jove Cambra i una salutació molt cordial. Espero que estigueu força bé. Endavant i moltes gràcies. Gràcies a tu, Miquel Àngel. Ens quedem amb aquestes últimes paraules que ens has comentat. La creativitat, la comunicació, el pensament crític i la col·laboració. L'habilitat que tenim les persones per aprendre a aprendre inclou aquestes 4 Cs que ens deia el Miquel Àngel. No creieu? Hem de ser capaços de treballar tant de forma col·laborativa com autònoma, organitzar l'aprenentatge personal, avaluar-lo, compartir-lo i, si cal, buscant un recolzament que es necessiti de l'equip. Tal com ha dit el nostre expert, hem de saber comunicar-nos de forma constructiva i en tot moment col·laborar amb l'equip i també, sobretot, saber pactar acords. Per això és necessari una sèrie de requisits per tal d'aconseguir amb èxit l'aprenentatge tant grupal com personal. Com ara mostrar tolerància, empatia, expressar i comprendre punts de vista diferents, respectar la diversitat dintre del mateix grup. Aquest procés d'aprenentatge necessita superar obstacles, resoldre problemes, aplicar tot allò que hem après i viscut i buscar les oportunitats d'aprendre i desenvolupar-se en diferents contextos. La competència digital i aquella d'aprendre a aprendre la interpersonal ens venen a dir que estem connectats amb nosaltres mateixos i amb la societat, sempre ajudats de què? De les noves tecnologies. Avui en dia i durant aquest confinament hem estat i seguim estant en contacte i constant aprenentatge amb amistats, familiars, companys de feina i molts d'ells han seguit treballant gràcies a les noves tecnologies.
Aquesta formació que estem fent avui aquí no hagués estat possible si les noves tecnologies no ens haguessin donat la cobertura necessària que necessita per arribar a casa vostra, a les vostres llars. Com he dit abans, soc mestra d'infantil i les videoconferències setmanals amb els meus alumnes han sigut una peça clau durant aquest confinament, o almenys així ho penso. Els alumnes han superat la barrera de la pantalla i de les noves tecnologies i realment s'han cregut que estaven a les aules, amb els seus mestres, amb els seus companys, aprenent i passant-s'ho bé. Han estat animats, motivats i amb ganes de seguir treballant i aprenent per poca cosa que féssim. Ens han explicat moments en família, moments en trucades, feines o manualitats que han fet compartides amb els germans, receptes culinàries, entre moltes altres històries més. Aquestes videoconferències amb ells han sigut moments màgics. Han anat molt bé per conèixer la situació de cada nen i nena i donar, com a mestres, el màxim d'acompanyament possible cap a les famílies. Per tant, les noves tecnologies ens han ajudat moltíssim en aquests moments per aprendre els uns dels altres, però crec que també ens servirà per apreciar i valorar molt més les trobades cara a cara que fem amb els familiars i amb els amics. Doncs bé, arribats en aquest punt, agraeixo de nou les paraules del Miquel Àngel Prats, el nostre expert, i de la seva col·laboració en aquesta marató formativa. Li passo la paraula a la meva companya Georgina Rodríguez, que ens introduirà la següent competència. Georgina, tot teu! Sí. Moltes gràcies, Paula. Molt interessants les competències que estem veient fins ara i ara, per anar a acabar aquest mòdul, m'agradaria explicar-vos dues competències que, tot i semblar més etèries i abstractes que les que hem vist fins ara, són fonamentals pel correcte funcionament tant de la nostra societat com de nosaltres com a persones, no? Per una banda, la competència en ciutadania activa i, per altra banda, la competència en consciència i expressió culturals. Aquesta primera, la competència en ciutadania activa. En aquesta competència, diguéssim que la podríem resumir en la possibilitat de ser capaços de participar en societat, de defensar els nostres drets i els de tot el col·lectiu i expressar-nos lliurement. Així pot semblar molt fàcil, però a la pràctica la veritat és que no ho és tant. En el passat més recent se'ns ha educat com a societat i com a persones per seguir un seguit de normes molt concretes, molt senzilles, diguéssim, i assumir responsabilitats, principalment cada 4 anys. El món que ve el que ens demana és un compromís molt més ferm amb el nostre entorn, participar activament de les nostres institucions, etc. Per això creiem que és més necessari que mai aprendre precisament aquesta competència, no només a les escoles, sinó en el nostre dia a dia. I al final les entitats el que ens permeten és precisament aquesta millora diària, perquè participem, prenem decisions, ens responsabilitzem. Al final són escoles de democràcia, que és una mica el que es tracta. La ciutadania activa no només fa possible aquesta participació, sinó que a més ens ajuda a comprendre la realitat social en la que vivim, a cooperar, a conviure i, en definitiva, a tenir una societat molt més plural. Com deia, no es tracta només de votar un cop cada 4 anys, sinó que ens hem de preocupar per allò que ens envolta en totes les esferes i comprometre'ns una mica a contribuir a la seva millora. A més, aquesta competència, una mica el que ens demana és que la utilitzem de manera global, però, a més, que coneixem el nostre passat, la nostra realitat pròpia històrica, també a nivell més local, les causes i conseqüències de les problemàtiques actuals, debats, conflictes, no? La frase típica de saber d'on venim per planificar on anem. Però no només això, perquè al final no ens requereix només que sapiguem de la nostra història, sinó que entenguem que la nostra realitat actual és plural, és diversa, té diferències i això és ric, això és bo. Les diferents cultures han aportat moltes coses a l'evolució i al progrés de la humanitat i el que hem de fer és valorar aquestes diferències, tot i que, òbviament, és indispensable reconèixer la igualtat de drets, malgrat, com deia, aquestes diferències, especialment els drets d'aquells col·lectius més vulnerables. Però vaja, en definitiva, el que ens agradaria és poder tenir un sentiment de ciutadania global que sigui compatible amb aquesta identitat local i, per tant, el que hem d'entendre és que no tota posició personal és ètica, sinó està basada en el respecte i els principis de valor universals, el dret a la vida, etc. Com deia al començament, tot plegat és potser una mica abstracte, però al final està molt relacionat amb la resta de competències. Les possibilita, és a dir, les fa possibles, ja que la ciutadania activa el que fa és contribuir a crear un món segur per tothom, és a dir, un món tant de present com de futur on ens podem seguir desenvolupant com a persones. Aleshores, un cop vist aquesta ciutadania activa, què és l'expressió cultural i artística? Us he parlat d'aquestes diferències culturals, doncs precisament una manera d'entendre el nostre món són aquestes diferències, aquestes manifestacions.
La competència en consciència i expressió cultural ens suposa precisament això: conèixer, comprendre, apreciar, valorar, estimar diferents manifestacions culturals. Al final el que hem de fer és utilitzar-les com a font d'enriquiment, emocionar-nos, gaudir-les i considerar-la un patrimoni comú de tots els pobles. I per poder aconseguir això ens calen eines i habilitats, és a dir, coneixement i tenir aquesta competència. Us posaré un exemple fàcil. Sovint quan anem a un museu, a mi això m'ha passat a la feina, la gent diu que s'avorreix, que no entén res, que aquell espai no és per ell. En canvi, la cosa canvia quan el que mirem és una foto, una pel·li, una sèrie, estem més habituats a fer-ho, i al final és una qüestió de coneixements, de competències culturals i artístiques. Ens falten eines per entendre el llenguatge dels quadres, però en canvi sí que tenim aquestes eines per apreciar una pel·lícula o una sèrie ben feta. Al final, personalment, crec que no és que hi hagi persones més cultes a les que els agradi escoltar música clàssica o veure quadres i persones a les que no, perquè al final, més enllà dels nostres gustos personals, una de les característiques de l'ésser humà és que ens agrada apreciar coses boniques. Per tant, tots podem apreciar qualsevol manifestació cultural. El que passa és que potser mai ningú ens ha ensenyat a entendre el llenguatge d'un quadre barroc, una peça musical del Renaixement, etc. I un cop l'entenem, un cop tenim aquesta competència, se'ns obre tot un ventall de possibilitats. Oi que mai se'ns ocorreria, diguéssim, llegir un llibre d'un idioma que no entenem? Doncs al final el que ens dona aquesta competència són aquestes eines per entendre el nostre entorn. No només això, sinó que a més el que ens fa és entendre molt més el diàleg intercultural, entendre'ns entre nosaltres, expressar-nos millor, i realment és una competència que ens ajuda a anar molt més enllà de la pròpia cultura i l'art. Per parlar de totes aquestes coses, m'agradaria donar-li la paraula al Guillermo Chirino. És l'actual president del Consell Nacional de Joventut, però també és membre de Fridays for Future i d'AEP. És una persona amb molta experiència precisament participant i, a més, un gran amic. Hola, Guille, què ens expliques d'aquestes competències? Bona tarda, Georgina. Doncs sí, en els darrers anys s'ha produït una ampliació de l'espai democràtic que s'ha vist reflectida en un augment de demandes d'espais de participació política més directa. La reclamació ciutadana d'una democràcia des de baix ha pres força en els últims anys i de fet ha comptat amb un important component juvenil. Ja l'any 2012, l'anàlisi de participació política que es fa dins del marc de l'enquesta catalana de joventut apuntava a la consolidació d'un canvi de tendència a les formes de participació de les persones joves, que es resumia bàsicament en una preferència per formes no convencionals i menys institucionalitzades. I crec que, especialment ara, en un context de crisi socioeconòmica derivat pel coronavirus, s'ha configurat un escenari que requereix de noves accions i de noves formes de govern, més obertes, més diverses, més horitzontals, en definitiva, més participatives. En aquest escenari de canvi, de major necessitat d'espais de participació ciutadana directa, cal reconèixer plenament els nostres drets. I això significa no només conèixer els nostres drets i defensar-los, sinó significa també involucrar-nos en la presa de decisions, de les decisions que afectaran a la nostra vida. I per tot això, al final, la competència de participació es mostrarà amb més motiu que mai indispensable per a garantir una ciutadania lliure i crítica. I caldrà, doncs, educar capacitats i habilitats en aquest sentit. De fet, les entitats i els moviments socials han estat tradicionalment les millors escoles de participació i d'empoderament ciutadà i és hora que s'entomi col·lectivament, de manera transversal i al llarg de tota la vida, el repte d'educar en i per a la participació per així al final construir una cultura participativa en tots els nivells. D'altra banda, i més enllà de l'organització i la participació social per fer incidència política, esdevindrà molt important també la lluita cultural per trencar amb l'actual cultura hegemònica. I amb això el que vull dir és que en un context d'àmplia vulnerabilitat, la cultura hegemònica patriarcal actual basada en l'individualisme, en la competència, en la desigualtat, és totalment obsoleta i insostenible, no? I serà fonamental, doncs, la lluita cultural des de l'artivisme, és a dir, des de utilitzant l'art com una eina transformadora de la societat, aconseguir hegemonitzar una cultura que ens permeti
entendre'ns a nosaltres mateixos com el que realment som, no? Com a éssers vulnerables, interdependents i ecodependents. En definitiva, una cultura que posi a les persones al centre. I això també ho volia lligar amb la pregunta que m'has fet de quines capacitats són importants de desenvolupar o quines capacitats hauríem de desenvolupar, ja que crec que el que és més important de desenvolupar ara és, bueno, ara i sempre, però especialment ara, és la importància de les cures entre nosaltres i entre el nostre entorn. Crec que és especialment, o que especialment en moments volàtils i d'àmplia incertesa social, on sempre es profunditzen aquestes dinàmiques de precarització, que hem de fugir de les dinàmiques socials i culturals hipermasculinitzades que al final es basen en increpar-nos i en barrejar-nos, ja que ara més que mai hem de transformar i hem de transformar des de la cooperació i tenint cura entre nosaltres, no? I finalment, a la pregunta de com he adquirit jo aquestes competències, doncs desafortunadament no va ser a través de l'educació curricular, ja que potser el nostre sistema no aprecia o valora la participació com hauria de ser, i jo vaig aprendre totes aquestes competències militant i participant d'espais de transformació social. I trobo que participar per transformar és fonamental, ja que vivim en un sistema increïblement injust i violent, i a més de que trobo que fer front a tot aquest sistema i a tota aquesta violència de forma individual és insuportable, crec que si no estem units i organitzats mai podrem erigir un sistema digne que al final ens permeti viure vides que valgui la pena ser viscudes, que al final és del que es tracta tot això. Moltes gràcies, Guille. És molt interessant realment conèixer a primera mà aquestes competències i veure com poden millorar la nostra vida i tot el que ens envolta, no? Com hem vist amb la competència de ciutadania activa i amb l'activisme i l'associacionisme, millorem l'entorn on vivim, afrontem la convivència, els conflictes i emprem valors, pràctiques democràtiques, exercim millor la nostra ciutadania, no? Els nostres drets com a ciutadania, actuem amb criteri propi i, en definitiva, construïm una actitud molt més solidària i responsable davant, com hem dit, d'aquesta participació activa. Pot semblar potser una mica cursi, però jo ho resumiria dient que al final avançar en competència de participació ciutadana ens ajuda a construir un món millor. I per altra banda, com hem vist amb la competència artística i amb aquest exemple que ens posava el Guille, no, d'artivisme, el que fem també és millorar o seguir potenciant, diguéssim, una cultura també contrahegemònica que ens ha d'ajudar a millorar tot el nostre entorn. Tot plegat ens ajuda a posar en joc les habilitats de pensament divergent i convergent. Podem pensar que aquestes competències no són útils per a la nostra vida pràctica, però realment sí, perquè ens ajuda a comprendre millor el nostre entorn, a trobar respostes a problemes i, per tant, de retruc, a millorar la resta de competències que hem estat veient al llarg del mòdul. Per posar un exemple molt concret, no? La resolució de problemes no és més que la connexió entre els dos hemisferis del cervell. Per una banda tenim un hemisferi que el que fa és buscar coses que ja sap fer, coses que ja li han funcionat per resoldre problemes en el passat, però el que fa l'altra part de l'hemisferi és aportar aquesta espurna de creativitat, no? Aquest xip que al final el que ens fa és ajudar-nos a afrontar-nos a situacions noves. Precisament la competència cultural i artística i la pràctica d'aquesta ens ajuda a unir aquests dos hemisferis del cervell, a trobar aquestes maneres de fer diferents i en definitiva, a millorar el nostre entorn, no? Ho repeteixo sovint, però és que realment és important. I bé, amb tot això hem acabat el mòdul. Espero que les explicacions del Magí, de la Paula i també les meves ens hagin ajudat a entendre millor les competències. També amb l'ajut de la Laura Díez, l'Andrea Mendiola, el Miquel Àngel Prats i el Guille Chirino hem volgut donar a conèixer la importància de totes aquestes competències i connectar-la amb diferents realitats, com hem anat veient. Com deia el Magí al principi, els coneixements es poden estudiar, però al final les habilitats que volem aprendre a millorar el que requereixen fonamentalment és pràctica i participació. Hem vist les diferents competències, matemàtica i ciència i enginyeria, en lectura i escriptura, la competència multilingüe, l'emprenedora, la digitalitat tecnològica, també la competència interpersonal, la ciutadania activa i la consciència d'expressió culturals. Amb tot plegat, amb tot aquest paisatge, diguéssim, que hem fet, esperem haver-vos acostat una mica més a tot aquest món de competències i habilitats que creiem no necessàries, sinó indispensables pel món que ha de venir. Totes elles estan interrelacionades, no tenen realment sentit les unes sense les altres, així que el que us convidem és a llançar-vos a la piscina i a veure que podeu seguir-les treballant, com ho podeu fer
i, en definitiva, aprendre tot participant. Moltes gràcies de nou a l'Andrea, al Miquel Àngel, a la Laura i al Guille per haver-nos acompanyat avui. I també aprofito per agrair de part del Magí, de la Paula i de jo mateixa a totes les persones que estan fent possible aquesta marató. Seguiu connectats, que encara tenim molta formació per endavant. Moltes gràcies.